Benvinguts a tots i a totes. Vull expressar la meva satisfacció perquè el que avui presentam és un gran acord polític en la voluntat de procurar la necessària confiança en la nostra capacitat de desenvolupament econòmic com a país. Es tracta d'un acord per impulsar la inversió en la reconversió de la nostra indústria turística des del convenciment que el desenvolupament de les nostres illes i el turisme són indissolubles. El turisme és, de fet, el principal motor econòmic de la nostra comunitat i és que el turisme no sols crea ocupació i riquesa, sinó que també posa en valor tots els potencials identitaris de les nostres illes, les platges, el paisatge, la cultura, l'esport, el mar, la muntanya, la nostra producció agrària i industrial, tecnològica, etc. És per això que apostam pel turisme i per una indústria turística forta, renovada, competitiva i compromesa en la qualitat i l'entorn que sigui capaç d'encarar el futur en confiança. És amb aquest compromís amb el sector turístic que tots els grups polítics han pactat unes modificacions lligades a l'àrea turística del decret Llei 1/2009 de mesures urgents per a la inversió a les Illes Balears. Són canvis lligats a incentivar la inversió a la millora dels establiments d'allotjament turístic. Aquest decret, per l'impuls de la inversió a les nostres illes, ja es va aprovar per unanimitat al Parlament a principis del 2009 i avui el modificant també al Parlament, on s'ha aconseguit amb un altre gran acord en tots els grups polítics. I tots ens hem posat d'acord convençuts del contingut estructural d'aquesta mesura que permetrà millorar els establiments, guanyar competitivitat i oferir millors serveis als nostres visitants. Tot això ens permetrà caminar en pas segur per assolir l'objectiu d'allargar la temporada turística i millorar a la vegada l'ocupació. Els objectius del canvi lligats al turisme que hem introduït al decret llei són molt clars. Primer, ampliar i simplificar els tràmits per la regularització de les places turístiques. D'aquesta manera, ampliam a 2 anys el termini per la regularització de places turístiques i facilitam la tramitació al disminuir els documents a presentar. En segon lloc, donant prioritat absoluta a la indústria turística front al residencial a les zones turístiques, és a dir, es garanteix l'ús turístic i compromís obligat dels establiments que s'acullin en aquests articles. S'elimina l'ús turístic a la classificació del sòl com a requisit previ a la tramitació, atès que l'ús turístic és prioritari. En tercer lloc, es potencien les reformes integrals, incloses les estructurals. En aquest sentit, s'amplia la reconversió a demolicions i reconstruccions parcials o totals a tots els edificis destinats a explotació d'allotjament turístics. Se simplifica la tramitació per realitzar aquestes obres i es facilita que els edificis inadequats optin a reformar-se i aconsegueixin a partir d'aquí la seva adequació. En quart lloc, amb les modificacions que incorporam al decret, impulsam el compromís per la qualitat i l'entorn. Això vol dir que els establiments a reformar implementaran un pla de responsabilitat social en l'entorn. Així mateix, els establiments s'adheriran a un sistema de qualitat turística, és a dir, els allotjaments que optin per la demolició compliran uns paràmetres de qualitat que atendran tots els edificis reformats. A més, a la reforma integral, els propietaris o titulars dels establiments estaran obligats a abonar a l'Ajuntament el 5% del valor del pressupost d'execució material de la part que excedeix al planejament vigent, que es destinarà obligatòriament a la millora de les zones turístiques i de l'entorn. I en cinquè lloc,
La modificació del decret procurarà la màxima agilitat de l'administració, la resolució de llicències. Això vol dir que en el termini màxim de 2 mesos, des de la sol·licitud d'autorització, es considerarà atorgada la llicència per silenci positiu. En definitiva, en aquests moments en què tots estem obligats a estrènyer-nos el cinturó, les administracions han de fer esforços per moure economia, per impulsar activitat econòmica, que és la manera de crear i mantenir llocs de feina. I vull, una vegada més, expressar la meva satisfacció perquè aquestes mesures que avui vos presentam ha estat fruit d'un acord ampli de totes les forces polítiques, però d'un acord que ha vengut a través de que tothom s'ha implicat en l'elaboració i en l'aprovació. Per tant, ha estat una feina allà on totes les forces polítiques han treballat molt directament. Ara ja només ens falta que els empresaris inverteixin i facin totes aquestes millores que facin que la nostra proposta turística sigui millor i que a la vegada ajudi a mantenir molta ocupació i a crear nous llocs de feina que molta falta que ens fa. Moltes gràcies.